Tortosa i el conjunt de les Terres de l'Ebre han arribat al pic més alt de positius de Covid aquest dimecres des de l'inici de la pandèmia, amb 302 casos. La part positiva de tot plegat és que la vacuna ha fet que els efectes d'estos positius siguin amb molts menys ingressos que anteriors onades i, evidentment, amb menys símptomes i, per tant, sabem que hi ha més positius que mai, però no estem en una situació tan greu com hem estat en altres moments a nivell hospitalari o a nivell de tensió del sistema. Roger ha explicat que la clínica Terres de l'Ebre a hores d'ara treballa en plena normalitat i que l'Ajuntament ha posat el centre novament a disposició del Departament de Salut per si cal derivar algun pacient des de l'Hospital Verge de la Cinta. L'alcaldessa també ha comunicat la situació actual dels pacients ingressats per Covid a l'Hospital de la Santa Creu. Hi ha els 16 llits d'aquesta planta estan plens, hi ha en aquests moments 20 positius ingressats, només un està en una situació més greu, els altres no estan lleus. Este més greu és per situació també de diferents patologies, però que en tot cas en aquests moments tenim 20 positius, 16 a la planta Covid, a l'última planta, i 4 a la zona de subaguts i, per tant, pendents també de veure com evoluciona. Per evitar que l'atenció hospitalària pateixi la pressió que va viure en anteriors onades, l'alcaldessa ha demanat responsabilitat i prudència a la ciutadania per complir les prevencions marcades, especialment davant d'unes dates que suposen molts contactes. Des de la matinada d'aquest dijous, Tortosa és una de les ciutats afectades pel toc de queda. A més, queden limitades les trobades a un màxim de 10 persones i l'ús de mascaretes passa a ser obligatori fins i tot a l'aire lliure. Les mesures també afecten a l'aforament d'algunes activitats com a la restauració, les cerimònies religioses i les activitats culturals i esportives. L'Ajuntament de Tortosa també ha pres altres mesures preventives. D'una banda, ha suspès l'edició del Parc Nadal Jove, prevista per la setmana que ve. Altrament, els plens es tornaran a fer de manera telemàtica.